Així doncs viuré jo, suposant que ets lleial, com marit enganyat. La cara de l'amor a mi em semblarà amor, però amb un canvi capdalt. L'esguard en mi i el cor negant-me el seu favor. Com que l'odi als teus ulls no hi tindrà mai estada, no podré saber mai mirant-lo si m'enganyes. La falsedat del cor en una altra mirada i està escrita amb arrugues i ganyotes estranyes. Per on crear-te el cel va decretar el moment que el dolç amor vivís en el teu del semblant i al marge de les obres del cor i el pensament, que el teu esguard parlés només del teu encant. Com la teva bellesa sembla la poma d'Eva, si la virtut no et lliga amb l'aparença teva.